a la Casa de l'Ardiaca, al claustre de la Catedral o a l'Ateneu Barcelonès, així fins a una dotzena de llocs diferents. L'Ocombaya ha tornat a ser el protagonista de la festivitat del Corpus de Barcelona. Coneixem els punts on estem visitant ara, però no m'imaginava que estigués tot arreglat d'aquesta manera, que hi hagués... A més, no és una cosa tan multitudinària, és algo molt recollit, molt maco. A seguir la tradició de cada any. És, jo què sé, potser farà 12 o 14, bueno, i de petit ja venien els meus pares, o sigui que ja fa molts anys. Una tradició d'origen misteriós que té diferents interpretacions. Era una tradició de fer unes grans processions i també l'Ocombaya és com la resurrecció, no? Algo així semblant. Sí, i perquè igualment com les mones, no? Que té una tradició però és per seguir el cristianisme. El Corpus es va començar a celebrar a Barcelona el 1320 i és una festa que durant molts anys ha estat l'efemèrita barcelonina per antonomàsia. Són d'aquestes tradicions que jo crec que val la pena mantindre-les i a més veus això, és un dia festiu i veus quantitat de gent passejant, mirant l'Ocombaya, anar a tots llocs. Això dona vida a una ciutat. Jo crec que és, pues, escolta, impulsar la nostra identitat i les nostres tradicions, donant-se a conèixer i demostrar una obertura de mires i donant-se a conèixer el món, pues, com el que som, no? Un país interessant amb unes tradicions fortes. Un fet més que distingeix Barcelona d'altres ciutats. It's very, very pretty as well. És molt bonic i visual, és únic a Barcelona. Barcelona, I imagine. A més, amb motiu del Corpus Christi, diferents edificis emblemàtics com l'Ajuntament celebren una jornada de portes obertes. La festa dura fins diumenge, quan es fa la processó que posa punt i final a la celebració.